Fruites Barberà vos desitja molt bones festes. Fruites Barberà, 125 anys oferint fruita i verdura al territori. Gassó Assessors, empresa especialitzada amb més de 15 anys d'experiència en assessorament integral d'empreses, autònoms i particulars. No dubteu en contactar amb nosaltres. Som el teu equip d'especialistes. serveis@gassoassessors.com 977 44 97 17. No ens oblidem de les persones grans. Envellir a casa és l'opció. Ara toca cuidar els que sempre ho han fet. Nosaltres t'ajudem. Olis Artemi, recollida d'olis vegetals usats, neteja de filtres de campana. Contacta'ns al 607 421 377. Olis Artemi. Decohabitat, la teva botiga d'interiorisme al centre de Tortosa. A Decohabitat trobaràs tot tipus de mobiliari, armaris i vestidors a mida, dormitoris juvenils, matalassos i una àmplia gamma de butaques i sofàs. A Decohabitat dissenyem i reformem la teua cuina i el teu bany amb l'assessorament del nostre equip d'arquitectes i interioristes. Decohabitat. Ens trobaràs al carrer Genovesos 12, al costat del carrer Cervantes de Tortosa. Frupinsa patrocina este programa. 4 generacions al servei dels agricultors. Compra d'ametlles i garrofes, confecció gratuïta de la declaració d'un servei de transport de collita des de la finca, pagament al comptat en transferència, possibilitat de deixar els productes en dipòsit. Ens trobaràs a Roquetes, carretera Mas de Barberans número 30 i a Tortosa al polígon industrial Catalunya Sud. I aquest any incorporem servei de neteja de garrofes. Frupinsa, al servei dels agricultors. 977 500 600.
Laura ha sigut tremendo.
Fruites Barberà vos desitja molt bones festes. Fruites Barberà, 125 anys oferint fruita i verdura al territori. Gassó Assessors, empresa especialitzada amb més de 15 anys d'experiència en assessorament integral d'empreses, autònoms i particulars. No dubteu en contactar amb nosaltres. Som el teu equip d'especialistes. serveis@gassoassessors.com 977 44 97 17. No ens oblidem de les persones grans. Envellir a casa és l'opció. Ara toca cuidar els que sempre ho han fet. Nosaltres t'ajudem. Olis Artemi, recollida d'olis vegetals usats, neteja de filtres de campana. Contacta'ns al 607 421 377. Olis Artemi. Decohabitat, la teva botiga d'interiorisme al centre de Tortosa. A Decohabitat trobaràs tot tipus de mobiliari, armaris i vestidors a mida, dormitoris juvenils, matalassos i una àmplia gamma de butaques i sofàs. A Decohabitat dissenyem i reformem la teua cuina i el teu bany amb l'assessorament del nostre equip d'arquitectes i interioristes. Decohabitat. Ens trobaràs al carrer Genovesos 12, al costat del carrer Cervantes de Tortosa. Frupinsa patrocina este programa. 4 generacions al servei dels agricultors. Compra d'ametlles i garrofes, confecció gratuïta de la declaració d'un servei de transport de collita des de la finca, pagament al comptat en transferència, possibilitat de deixar els productes en dipòsit. Ens trobaràs a Roquetes, carretera Mas de Barberans número 30 i a Tortosa al polígon industrial Catalunya Sud. I aquest any incorporem servei de neteja de garrofes. Frupinsa, al servei dels agricultors. 977 500 600.